Avui recordem aquell primer dijous sant de la història en què Jesucrist es va reunir amb els seus deixebles per celebrar la Pasqua. Aleshores va inaugurar la Pasqua definitiva de la nova aliança, en la qual es va oferir ell mateix en sacrifici per la salvació de tots. En la Santa Cena, juntament amb l'Eucaristia, el Crist institueix el sacerdoci ministerial mitjançant el qual hom podrà perpetuar el sagrament de l'Eucaristia. El Crist escull alguns per fer-los participants del seu sant ministeri, per tal que renovin el sacrifici de la redempció, alimentin el poble de Déu amb la paraula i el reconfortin amb els sagraments divins. I en aquesta mateixa ocasió, Jesús ens dona el manament de l'amor, que us estimeu els uns als altres així com jo us he estimat. Abans l'amor es fonamentava en la recompensa que hom esperava a canvi o en el compliment d'una norma imposada. Ara l'amor cristià es fonamenta en Crist mateix. Ell ens estima fins a donar la vida. Aquesta ha de ser la mesura de l'amor del deixeble i aquest ha de ser el senyal, la característica del reconeixement cristià. Però l'home no té capacitat d'estimar així. No és simplement el fruit d'un esforç, sinó un do de Déu. Sortosament, ell és amor i alhora font d'amor que se'ns dona en el pa eucarístic. Finalment, avui contemplem el lavatori dels peus. Amb actitud de servent, Jesús renta els peus dels apòstols i els recomana que ho facin mútuament. Hi ha quelcom més que una lliçó d'humilitat en aquest gest del Mestre. És com una anticipació, com un símbol de la passió, de la humiliació total que sofrirà per salvar tots els homes. El teòleg Romano Guardini diu que l'actitud del petit que s'inclina davant el gran encara no és humilitat, és simplement veritat. El qui és veritablement humil és el gran que s'humilia davant el petit. Per això Jesucrist és autènticament humil. Davant d'aquest Crist humil, els nostres motlles es trenquen. Jesús inverteix els valors merament humans i ens convida a seguir-lo per construir un món nou i diferent des del servei en l'amor.